Hola, què tal? Les entrevistes que anem fent habitualment sempre venen de gust, però sempre, com vosaltres sabeu, sempre n'hi ha que són especials. Avui tenim una persona, un lluitador, un esportista, una persona incansable, infatigable, amb uns valors prou importants i, a més, amic dels seus amics. I habitualment, almenys parlo per mi, mai hem tingut un no quan l'hem convidat a ser aquí. I si a més d'aquests valors n'hi han molts que hi ha gent que en trobaríem, evidentment. Però si a més a tot això us afegim que és un osonenc i que ha participat en molts Dakars, inclús el d'aquest 2022, de ben segur que sabeu que avui estem en companyia d'en Gerard Ferrés. Carai, quina presentació més maca. Gerard, què tal? Molt bé, molt bé. Content també de veure't. Ja que abans comentàvem, primera entrevista fa 20 i pico anys i tornem a estar aquí, que bonic. Vam fer una entrevista, com molt bé diu ell, amb en Joanet Carós, que, ai senyor, va anar abans en moto que, com aquell qui diu, aprendre a caminar, eh? Començaré pel darrere. Aquest diumenge hi va haver un homenatge aquí a Manlleu, un homenatge Sí. merescut d'aquells que fa posar pell de gallina. Sí, sobretot això, em vaig emocionar moltíssim, sobretot el fet d'estar aquí a Manlleu amb tanta gent, amb tants amics, no? Al final les coses crec que el millor de tot és tenir gent per compartir, per gaudir, i després d'un Dakar, doncs, com el que hem viscut aquest any, va ser de veritat molt, molt gratificant per mi, agraït al poble de Manlleu i a tota la gent que va venir, no? Anirem parlant, però és evident que ara aquesta situació, si et poses uns mesos enrere, Sí. que no sabies si fins i tot I hi tant. arribaries a anar, Sí. la vida té Sí, és coses això, no? boniques. Sí, molt boniques, perquè és el que dius, aquest any no... Fins al setembre no teníem clar qui podríem anar, l'equip ens truca per fer aquesta funció com de gregari, no? Amb el ciclisme seria d'ajudar els nostres companys i no tant de lluitar per mi. I al final et trobes amb un Dakar que tot s'alinea, no? I de que podem gaudir, de que podem acabar en aquesta segona posició amb el Diego, que tampoc ens coneixíem, amb el meu copilot, on de veritat, doncs, és això, la vida no s'ha de tirar mai la tovallola, mai ho he fet, sempre hem picat molta pedra i espero, doncs, que encara ens quedin molts anys i també aquest resultat d'aquest any ens ajudi, no? És evident que està bé, no?, de clarificar aquest aspecte que has dit de gregari, no? Perquè, clar, tothom, tots diem, hòstia, és injust amb el que has fet, que podies haver guanyat perfectament i que, bueno, és l'equip, és el treball d'equip i és el que mana. Tu ja ho sabies, abans de Sí, començar. totalment d'acord. Al final, el primer de tot és que hem de ser professionals i sempre, si una cosa jo crec que m'ha servit per estar on estic és per aquesta feina d'equip, per aquest, com t'ho diria, aquest compromís que sempre he tingut amb l'equip, la paraula, no? I en aquest sentit, des de que al moment l'equip em diu de fer aquesta feina, ho tenia molt clar. Per fer el que toca en el moment que toca i sobretot també per fer-me un futur. Al final, en aquest món dels cotxes necessites molt patrocini i de què hagués servit, no? Fotre gas, ok, la copa de primer, però segur que ni jo hagués estat tranquil amb mi mateix. Per tant, el primer de tot és que estic tranquil amb mi mateix, haver fet la feina ben feta i a sobre l'equip doncs, ens ho ha agraït. Un cop acabar ja ens va dir que tindríem el Dakar 2023. Per tant, feliç i també doncs, d'un podi al Dakar, al final una segona posició, per tant, content. Sí, perquè dona la sensació que si no estàs a dalt del podi ja no té mèrit, però jo diria que participar en proves tan Sí, complicades, acabar la prova, totalment ja és un d'acord. mèrit. Molt, molt, molt. Al final el Dakar és una carrera que qualsevol persona que aconsegueix primer ser-hi, perquè jo sempre ho dic, el Dakar només de travessar el podi de sortida ja és un miracle, perquè hem de treballar durant tot l'any per poder-hi ser, necessitem molt patrocini i després, doncs, sobretot la gent que ho acaba, no? Motoristes que van sense assistència, que no dormen, febre, és una carrera que no perdona. Per tant, com tu dius, una carrera que qualsevol persona que creu aquell podi de meta se sent com una victòria o més, no? A banda del resultat final, quina valoració en fas en general? M'imagino que cada Dakar s'aprenen coses. Segur, sí, és això. Al final, Dakar, és una carrera que any a any
vas aprenent, a part amb el món de les quatre rodes és el meu quart any, per tant em queda molt per aprendre, i amb el meu copilot, amb el Diego, hem après moltes coses a nivell de posta a punt del cotxe, també de conduir jo, de comunicació entre nosaltres dos, de navegació, per tant ha sigut un any en aquest sentit que hem après molt, que també ens ha donat confiança, saber que podíem lluitar per la victòria, per tant un passet més en aquest món de les quatre rodes, com dic, encara espero doncs, que en puguem fer molts més. No? És evident que ara estàs gaudint i, per tant, encara no penses en l'edició del 2023, però m'imagino que poder planificar una cosa amb temps, com molt bé acabes de dir, doncs, que ja tens assegurada la participació, si no passa res, perquè això sí, ja se sap, eh? Sempre petita, entre cometes. Sí, sí, sí. Entre cometes. Totalment d'acord. Ha de ser molt diferent, no? Allò de dir, sí, ostres... Sí, al final hi ha dues coses, un el de poder córrer i l'altre sempre és el de que hem de també trobar patrocini per poder menjar, eh? Però en aquest sentit, si ja tenim, doncs, que amb la boca petita ho dic, que tenim aquest programa de poder córrer el Dakar i poder un parell de carreres més, això també ens ajudarà que puguem ja parlar amb patrocinadors i veure doncs, què podem aconseguir per aquest any, no? Què t'aporta a nivell personal el Dakar? Mira, tinc un lema que diu la victòria és superar-se. I el Dakar és això, no? És una constant superació perquè sempre hi ha molt aprenentatge per un mateix. No? Per tant, el fet d'estar allà i de sempre estar aprenent, això és el que em motiva, no? Objectius, reptes. I llavors hi ha una altra cosa molt maca del Dakar, que també és el que em motiva més, que és el fet de que a mi em va canviar la vida. Primer l'Àfrica, no? Quan el primer Dakar a l'Àfrica, quan arribes a un món en el que la gent passa gana, però que té uns valors increïbles, amb un sistema, nosaltres, el nostre, el d'aquí, que no té res que veure, no? Aquí veiem qui té el telèfon més bo, el cotxe, la moto, no? Allà no, no? I realment, des que veus els nens que van a col·le, fa 10 quilòmetres per anar a col·le, de que els dones alguna cosa i donen al seu germà, per tant, et retorna els valors, i això m'ha donat el Dakar a l'Àfrica. El Dakar de Sud-amèrica m'ha donat conèixer milions de persones que ens venien a animar, t'ajudaven quan la moto es trencava i que acaben sent amics teus, no? Llavors el Dakar és algo més que una competició, llavors també hi ha aquest treball d'equip, aquest companyerisme entre tots, sobretot en les motos que anem sols, no? Per tant, el Dakar és molt més gran que una simple carrera, m'aporta moltíssim, jo crec que és una manera de viure. Són 13 dies que al final és com una vida, perquè et passa de tot, moments bons, moments dolents, i has de mantenir la calma, no? Ni molta eufòria quan tot va bé, ni molt tristos quan les coses no van bé, no? M'imagino que, vaja, segur que aquests dies que no tots són bons, que no sempre dorms a les hores que has de dormir, sí, que no estàs en hotels a 5 estrelles, sí, et fa viure una mica la realitat, això que deies, no? De que hi ha molta gent que no té comoditats i tu ho experimentes, no? Totalment d'acord, i sobretot l'essència, no? Una de les coses que també m'agrada més del Dakar és quan estàs al bivac, quan dormíem en la tenda, quan podies parlar amb tothom, gent de tot el món, no? Això, per desgràcia, amb aquest sistema que hem dit, va canviant. I ara ja dormim en motorhomes, es perd més aquesta part, sobretot el Covid, ja no tant pel motorhome, sinó pel Covid. Per tant, esperem retornar a el que és el Dakar, en aquest sentit de que puguem parlar amb tothom. I al final, això, el Dakar per mi no és el més important el qui guanya, sinó de com són aquestes persones que hi ha allà, no? I aprenc molts de tots ells, sobretot les persones que són humils, les persones que els hi ha costat molt d'arribar d'allà, la gent que ajuda els altres, perquè al final tu saps que en el món de l'esport, Sebastià, i inclús en tot, en l'empresa, l'egoisme, a vegades passa per sobre de tot, i en el meu cas no, m'agrada tot l'altre, tot el que hi ha darrere, i per tant el Dakar m'aporta doncs, tot això. No? Portes molts anys participant, com dèiem abans, has canviat de diferents... Bueno, ha canviat de formats, ha canviat, sí, de països, ha canviat de tot. Sí. Tu quina valoració fas de tot això? Si t'haguessis de quedar amb un en concret i dir, hòstia, m'agradaria que sempre fos així, n'hi ha algun o no? Sí, mira, sobretot et diria que, no és bonic que ho digui, però canviem cap a malament, i no per anar a Aràbia ni per no anar a Sud-amèrica, perquè de cada país és fantàstic, perquè coneixes cultures diferents. A Aràbia estem ajudant també el canvi com a país, no? Que respecti més la dona, que tothom tinguem aquesta igualtat. Jo crec que això, el fet de que el Dakar vagi allà, doncs està ajudant, però al final hem de tenir clar que el Dakar és una carrera, malauradament, que nosaltres estem dintre d'aquest circo i allà no prioritzen tant la persona sinó el negoci. Llavors tu has d'acceptar o no, i malauradament això cada any és més salvatge, hi ha més la part econòmica que no pas la part passional, però al final tu tries
què fer, no? I com dic, aquesta part hi és, però intento no mirar-la gaire i gaudir de tot el que més, no? Què esperes, o fins on esperes arribar tu amb un Dakar? Tinc un somni que és el de guanyar el Dakar, no? I hem fet tercers, hem fet segons 2 anys, aquest any l'hem tingut doncs, a 200 metres, però sobretot no sé si ho guanyaré mai, però el camí a poder-hi arribar és el que m'emporto, no? I és també a vegades el sacrifici que té la meva dona, la meva família, en què jo pugui fer aquesta professió, les amistats que tinc, que m'apoyen ara quan, ostres, un resultat és bo, doncs estem aquí a Manlleu i la gent surt al carrer, ostres, doncs al final doncs això és el més bonic de tot, aquest camí, aquest esforç, aquest sacrifici, i no sé si ho guanyarem o no, però m'agradaria molt doncs, continuar dintre d'aquest món i lluitar, doncs, i gaudir de tot el que comporta doncs, estar en el Dakar. No? I ja per acabar, d'aquí a que arribi l'edició del 2023, què faràs? Mira, treballar molt, perquè tampoc sé estar quiet, no? Independentment de preparar-me físicament, psicològicament, al final som atletes i hem de posar moltes hores cada dia per entrenar, i també de cuidar la nostra família, doncs he obert nous camins, tinc una empresa de copilots, tots ells expilots de motos, i això em motiva molt, és una feina molt bonica perquè també puc ajudar-los a ells, i després doncs el dia a dia, buscar patrocinis, la feina d'un motorista, en aquest cas un pilot de cotxes, no és tan sols pujar-se allà, per arribar allà has de treballar moltíssim, i doncs bé. I a nivell de competició alguna cosa? Sí, a nivell de competicions, ara ho haurem de tancar amb l'equip, però normalment és un cop acaba el Dakar, tenim uns mesos que els dedico més doncs, a fer competicions de moto i de bicicleta que m'ajuden a preparar-me bé físicament, i a partir del juliol cap al Dakar ja és quan comencem a posar-nos més modo Dakar, i una carrera podria ser el juliol a Baja Aragón, a l'octubre Rally Marroc, que són les que ens ajuden a arribar ben al Dakar. Des d'aquest magnífic espai, que no ho hem dit però de ben segur que ja ho heu adivinat, que ens trobem a la passera del Ter, aquí a Manlleu, hem tingut l'oportunitat de compartir un bon espai amb una gran persona i un bon amic com és en Gerard Ferrés. Gràcies. Moltíssimes gràcies. A vosaltres, hòstia. Molta sort en tot el que facis i felicitats pel teu caràcter, que això és una mostra i un ensenyar a la gent del futur com s'ha de ser. Moltes gràcies, moltes gràcies. Bé, nosaltres, com sempre, tornarem un altre dia amb un nou convidat o convidada. Gràcies per seguir-nos a les xarxes. Adéu-siau. Adéu.